Ràdio Tordera ofereix un servei per rebre notícies i avisos per WhatsApp. Amb la voluntat d'ampliar la cobertura informativa, l'emissora tordarenca activa la difusió de notícies via l'aplicació WhatsApp per rebre l'última hora del que succeeix a Tordera. A través d'aquest servei es farà un enviament amb les notícies més destacades del dia, un canal que també ofereix avisos i notificacions amb últimes hores i incidències. Es tracta d'enviar un missatge al dia amb els titulars de la jornada que es poden ampliar visitant la pàgina web. És una manera senzilla i pràctica de saber què passa a Tordera. Per apuntar-te a aquest servei s'ha d'omplir un formulari que podeu trobar a radiotordera.cat. Un cop rebuda la sol·licitud, s'enviarà un missatge de benvinguda. El missatge de benvinguda tindrà una darrera instrucció per acabar l'alta del servei contestant amb la paraula accepto.